Ei, tu que parles valencià, quantes voltes al dia et veus davant el dilema de decidir entre parlar la teua llengua materna o parlar castellà? Como castellano hablante nativo, te diré una cosa. Quienes tenemos el castellano como lengua materna, nunca dudamos a la hora de hablarla. Durante los primeros 25 años de mi vida, ni una sola vez me he planteado si debía dejar de hablar mi lengua materna. Ha sigut en començar a usar el valencià com la meva principal ferramenta comunicativa que he començat a patir estrès lingüístic. L'estrès lingüístic no és més que això. Ixe dubte que patim els bilingües en voler parlar una llengua minoritzada a un entorn unilateralment bilingüe. Estrès lingüístic són ixes preguntes que et fas dins el cap just antes de parlar en un desconegut. M'entendrà si li parlo en valencià? Es molestarà? Em donarà un tracte injust? Em demanarà que canvie de llengua? Em confrontarà directament? Molts valencianoparlants heu après a evitar aquesta incomoditat naturalitzant i automatitzant el canvi de llengua. L'adaptació absoluta al vostre interlocutor. Però cada volta som més els que ens neguem a creure que la identitat lingüística d'un de cada 3 valencians siga una característica prescindible que ha de ser amagar per no ofendre sensibilitats. Perquè s'ha d'aprendre a conviure en l'estrès en dignitat, no deixar-se sometre per ell, perquè els valencianoparlants mereixen poder parlar la seva llengua materna en la tranquil·litat en què els castellanoparlants parlen la seva, fes com els castellanoparlants. Parla la teua llengua materna sempre i a tot arreu.